Anem a febrer del 2020. Anem a veure un altre exemple que trobaran en el cartró d'enguany. Veuen dos instantànies, dos fotografies. En la part de dalt, si ho aprecien, també apareix la imatge clicar. Cliquem i això és el que podrem veure. Cremades, Antonio Macet Navarro, Víctor Odón Redal, Ciro Artemio Llobell Pla, Gerardo Arnau Pérez, Óscar Macet Navarro. Arnau i Fabián Vallés Úbeda. Marina estarà acompanyada en la seva cort per Anna Amaro López, Sílvia Barberà Requena, Concha Beltrán Moyá, Aitana Canet Jiménez, Carla Cardona López, Aitana Díez Cuenca, Marta González Montagut, Olga Hinarejos Fallá, Marta Llorens García, Celeste Sánchez Navarro, Blanca Vila Sancho i Inés Cremades Calabuts, que està treballant i crec que no podrà arribar.